ERRAI, des de 1946, el millor assessorament per professionals i particulars. ERRAI, subministrament industrial i conduccions d'aigua. ERRAI, som solucions. ERRAI patrocina els gols de la jornada. Bé, d'entrada ja ho hem comentat abans, un gran gol el del Tortosa ahir, el 0-2, l'acció combinada per banda esquerra, és Dani Bel que la penja, de la Torre que la deixa enrere de forma inverosímil però molt eficient, i Sergi Durant que fusella el 0-2 en aquell instant, el Tortosa que acabaria imposant-se 2-4. Hi ha desajustos també defensius, era una fase del partit en què el Móra estava, jo crec, un pèl descol·locat. Carles, protagonista avui, a Amposta. Dos gols que han valgut a la segona meitat encarrilar i confirmar el triomf del seu equip contra el Vilaseca. El tercer gol que ha estat el llançament de falta, veiem el jugador, el número 4 del Vilaseca, que se gira i al girar-se propicia aquest espai que esperen situa la pilota Carles. I el golaç d'Arnau, exjugador del Camarles, ara a l'Amposta, un gran gol. El que ha fet, a més, no era gens fàcil, però acomoda bé, i aquí ho veiem, com acomoda en carrera, estem parlant d'uns 30 metres, com acomoda el cos, i aconsegueix una rosca amb l'empeine que propicia el que llavors era l'1-0. I del que analitzarem després a la tercera catalana, avui partit entre el Perelló i el Corbera, el golaç de Joab Fagini, que ha estat l'1-0. I ahir aflix Ferran, que sentenciava la victòria de Merescu, la victòria de la Cava, ja a darrera hora, amb el 0-2.